Qui sou? É algo? Xisco! Que há? Que faz Joana? Aqui? Ai, Xisco, olá! Como estás? Vou bem. Escolta, Xisco, mais de acompanhar. Mais de acompanhar a comprar tomáticas assim para o centro. E anos passado. Já vou orar, Xisco. Anos passado? Sim, sim, sim. Vina, vina. Tu te posas aqui e já te farei um surpresa, hein? Tchan. A só, Xisco. A só. A máquina dos tempos. Vina, céu. Céu, Xisco, por favor. Ai, que nervis. Que nervis. Xisco, has de viatjar en el passat amb la màquina dels temps perquè en Francesc, antic jove, te necessita. Necessita la teva ajuda. Ja hem d'anar. Sí, te'n recordes, Xisco, quan tenies 20 anys? Ja me'n recordo, ja saps que fa de temps. Ai, sí, eh? Ai, sí. Bé, siga-saga, siga-saga, màquina del tiempo. Vinga, com ajudaràs? Un, dos, tres. Ui, Xisco, estàs bé? Sí, beníssim, beníssim. Ha funcionat. Ai, Xisco, molta sort en el teu viatge. Vinga, tu pots. Vinga, vinga. Libertad, libertad, sinida libertad. Guárdate tu miedo y tu ira, porque hay libertad, sinida libertad. Y si no la hay, sin duda la habrá. Ja està decidit. Podem fer un grup musical i totes aquestes... Qüestions. Qüestions. M'ha agradat aquesta. Totes aquestes qüestions. Si no vos sap greu, vos engefaré la frase. Tota teva, tota teva. Que sap què és l'ecologisme? Sí, sí, jo venc del futur i, efectivament, tindrà molta d'importància, sobretot en unes illes com les nostres. Escoltau, escoltau, venc de la platja. He vist unes roses, per mi que eren alemanyes. Com ho han fet els estrangers, la vida d'aquí de vacances. No, i si han de venir de turistes, jo trob que podríem posar un impost ecològic. Li podríem dir secotassa, què vos pareix? Sona bé. Sona bé, què vos pareix a vos? Me pareix beníssim, perquè en el futur... Els homes posaran en això aquí, en aquestes illes. Però la primera embestida tindrà un poc de dificultats, però val la pena. Bé, va bé, sabrós. Jo dos veig tan diferents, que sou com dos gotes d'aigua. O potser és el teu conco, o un cosí d'on fora. Bé, jo m'és igual, jo he de dir que ara començava la meva carrera política, però ho vull deixar perquè he perdut la il·lusió. No sé si vostè que diu que ve del futur me podria donar cap consell. No, no, este no va per perdre la il·lusió, perquè tu ets jo i jo som tu. Com? Jo venc aquí a explicar-te que estàs cridat a fer molta de feina de cara en el futur. Ten en compte que seràs l'únic que durant molt de temps, l'únic que prendràs per dues legislatures seguides el govern i les dretes d'aquest país. Per tant, tu no te pots desil·lusionar. O sigui que són la mateixa persona. Exactament. Una ferrada per escoll. Que val bé. Estic molt content. Quina vergonya, punyeta. Aquí els dos, aferrats. Ja està aquí el repevente Niño Vicente. En Mates. Què trobau d'en Mates, president, la veritat? Aquí teniu de tot. Què dur, què dur aquí? No m'aprenguis. Fotos dels xobillos que trobau. Què trobau amb aquesta carpeta d'estudiant, ja? Ja, tan jovenet i ja... És així de fashion, el jazz. Per què dus això, tu? Mira, punyeta, jo duc imatges d'escobilles perquè m'agrada molt en Manolo Escobar. Carro, lo robaron, croce... President, no me digueu que això no sembli... Cabó! Avui a Can Bum, el president i Bausà es piquen els videojocs. Xisco, te veig un poc a fluix. Jaume Font i Malià són com un matrimoni. Yes, fill mallorquí. I no me facis tants de pilota, eh? Que em pagaràs igual. Paquita Tomàs es troba amb Zapatero. Perquè troc que darrerament fa molt mal cara. Jo també que ho troc. Té si cara de pastes agres. Li farem un postre, Òscar, que troba rei. Sí, sí, Paquita. I acabarem amb unes matances molt peculiars. I atenció, la glosa del president. D'un bocí de sobrassada que no roja sinó blava. Una nova esperança.
Ens trobam en un període de guerra interna a la galàxia del PP. Des d'una base tinc que les naus rebels han aconseguit una victòria contra el maleït Imperi Poblet. Els rebels s'han apoderat dels plànols de l'arma definitiva, la patata de la mort. Una estació amb potencial per destruir tota la galàxia del PP. A la fi, la patata de la mort ja està acabada. Això de fer de geni ho fotràs pulmons. Amb aquesta arma comandarem la galàxia. Von Vader, per això hauràs de passar per damunt meu. Ah, sí? Doncs mira, la meva és més llarga que la teva. Sí, però lo importante no es la varita, sinó el mago que la agita. Pau, saps, Skywalker? La força és en tu, però encara no ets un Jedi de la política. No tens escapatòria. M'hauries d'haver escoltat, eh? No te deixis destruir com em mates Juan Kenobi. Von Vader, el meu mestre és Aznar Wong Ying, i con lo qual mai faré com tu. Pau, saps, Skywalker? Jo som ton pare! No! Pues va ser que sí, eh? L'emperador te vol controlar. Pacta amb mi i junts governarem la galàxia com a pare i fill. Con lo qual... Con Vader mai derrotaràs la galàxia des PP. Mausan, no! Tu no ets un sí. Però princesa Leia Salom, has costat escur i que diu que és mon pare. Veus, Skywalker, t'he de dir una cosa. La princesa Leia Salom ets la teva germana bessona. Leia Salom, també són ton pare. No fotis. Bé, ben mirat, tenies la mateixa veu, no? Papà! ¿Pero qué es este alboroto? Estaba durmiendo la siesta y me habéis despertado. ¡Hombre, mis gemelitos favoritos! Pausa, Skywalker. ¡Ey, es el costat oscur! ¡No escoltis! ¡Escoltes teus sentiments! Sí, sí. Ahora no sé qué tenía que decir. Lo tenía apuntado y no entiendo ni mi letra. Bueno, da igual. Yo creo en el emperador Rajoy. Yo creo en el emperador Rajoy. Tú gobernarás la Confederación Balear. Tú gobernarás la Confederación Balear. No, yo no, tú. No, yo no, tú. Tú tienes que repetir lo que yo te diga, pero como si fueras tú. Tú dices, yo repito. Tú dices, yo repito. A veure com se fa això. A veure com se fa això. Jo seré presidenta del Consell Especial de Mallorca. Tu seràs presidenta del Consell de Mallorca. No vos penseu que jo tardaré 30 anys com en John Lucas, eh? Pròximament, l'amenaça poblera. No, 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 Xisco, aquest cartell no el podem penjar, eh? Perquè pel maig mos acaba el contracte i no volem problemes amb els jugadets. Venga, aviam, que és la meva pel·lícula preferida. El puente sobre el río son espases, eh? I totes aquestes qüestions. Sí, sí, totes aquestes qüestions, però... Sí, com podeu comprovar, el sostre és tan alt, per si l'economia toca sostre. Bé, supos que podré llevar aquestes roses, perquè quan jo sea presidente solo habrá roses en la oposició i en la cabeza de Marujita Díaz. Bausà, ets manco benvingut que en Delgado a un combat de glosses. No els hi facis cas. Aquest pis serà meu a partir del mes de maig i no hi haurà ni televisió de Mallorca ni exposicions de perraflautes. Oh, que original! Quina por! Ah, sí? Ah, sí? Mira, mira, mira. Idò, mos ho jugarem a Seguí? No, Xisco, a Seguí no hi poden jugar perquè estem intentant deixar de jugar. Sí. No se pot passar. Oh, ei, com anant jo, vull dir, president, encantat, com si fóssim un xivostre. Bueno, aquest pis està més clar que una torrada d'una Cristina Almeida, i con lo qual, Xisco, ja saps que aquest pis serà meu a partir del mes de maig. No, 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 no ho sé. Això primer han de fer les votacions. Bé, bé, jo començaré a agafar medidas, perquè si algo hacemos bien los del PP es tomar medidas. Ah, que sí? No, això és vera. Amb això de... Del mirar, vosaltres ho feim molt bé. Feis un traje qualsevol, fora d'on se'n compra. Bausà, nen, no havien quedat, juguem-nos a Seguí i de venja. Ell mos els representarà. Vinga, anem a jugar. Sí, venga, va. Venja. És molt fàcil. Tu, bàsicament, Bausà, has de xassar roses i vos et gevines, eh? Au, au, idò.
hasta el trilingüismo y más allá. A ver, ya. Sus. Ah. Molt bé. Claro. Xisco, te veig un poc afluix i crec que totes aquestes qüestions no m'han guanyat. No, no, no te confies gent ni una mica, jo estic en forma. Xisco, dali cebes, eh? Que no en detenim un surt. Ja, tu podries donar una mà. Sí, però no sé com. Prou! Prou! Basta ja! Que això per escambum, eh? Es que ho és... No, prou! Els hauré de llogar els pis en els de UPyD, que ningú sap qui són, però almenys no fan tanta remor. Pues me voy, pero volveré. Ui, se'n va. Bé, jugarem nosaltres, eh? Sí, bé. Xisco, igual, si hem de quedar en els pis, li hem de llogar una habitació en Jaume Font. Bé, això ara... Bé, sí, però ara no. Comença això, ja no sabem com mirar. Bé, no ho han de pensar una... Mira, si li jugam una, serà la més petita, eh? Aquella que no té finestres, eh? I que no entra ni sa claror. Sí, la lletja. Jugam i ara ja. Vinga. Oh. Ja tens set escons, eh? Vinga, xis. Deixi. No, res. Perfecte. Res. Zapatero. Rumors de successió. El PP tiene ya más puntos en las encuestas que Frankenstein en todo su cuerpo. ¿De verdad? Hola, José. Uy, ¿qué es esa cara? ¿Rajoy te quiere copiar el peinado de las cejas o qué? Carme Chacón, ministra de Defensa. Si fos Miss, sería Missile. El PSOE necesita un nuevo candidato. Ay, pero José... Además, tiene que ser alguien que tenga más carisma que yo, que tenga mejor físico que yo, que huela de manera agradable y que no le cueste sonreír. Ah, sí, José. Por eso he pensado en Rubalcaba. Ay, sí, sí, claro, José. Yo también había pensado en Rubalcaba. Mira, Carmen, justamente está conectado al Messenger. ¿Quieres ser candidato del PSOE? Mira, ya ha contestado. A ver, no, tú eres el mejor. Uy, qué lástima, ¿no? Ha llegado un mensaje. ¿Un mensaje? ¿De quién será? A ver, voy a probar con Pepiño, a ver si hay suerte. Ah, a ver, sí. Pepiño... No. A ver, Trinidad Jiménez... Tampoco. A ver, Felipe González... Alfonso Guerra... Ana Belén y Víctor Manuel... Boris Izaguirre o Montpimpón de Barrio Sésamo. Venga. Ni el uno ni el otro. Ya solo me queda una opción. Ay, José, por fin. Pensaba que no te darías nunca cuenta. Estoy hablando de Francisco Antic. Mira, además tiene la webcam conectada. Chisco. Ah, setatero, che, estaba justamente acariciando boche más chero en esta vida, ¿eh? No murta, murta, seguro tío zapatero, ¿eh? Por casualidad, ¿no querrías ser el candidato del PSOE a las generales? En marzo de 2012. Exactamente. És que, justament, tinc un sopar al Lleida i no me va bien. Vaya, pues qué mala pata, justamente. Pero, es igual. Yo me siento muy afabagado por haber pensado en mí antes que en Trinidad, en Pepe Blanco y que todas estas cuestiones, ¿eh? Au, dices Dios, murta, murta. Solo nos queda la esperanza. ¿Aguirre? Ay, no, José, por favor, tranquilízate. Cuanto menos te lo esperes, aparecerá alguien. Es verdad. Siempre aparece alguien. Mira, Karma, lo tenemos. Si es que lo sabía, ¿eh? Se le notaba en los ojitos. Mira. Xisco, vols que te dispensi un Frankie Martín? Ho dic perquè després del meu debut en el Parlament deus estar ben preocupat. La veritat és que sí, que m'hi ha deixat bastant preocupat perquè t'he vist allà i he vist que no deies res i he dit ara i deixa el vot.
haurà perdut el llentet. Ja me sentiràs, ja. No passis pena. No vos mareu. Els nostres concursants són col·legues de professió, són rivals i residents a Balears. Per 25 promeses electorals. Heu de dir sinònims de la paraula pacte, com per exemple acords. Un, dos, tres, responda al través. Acords? Desastre. Unió. Fracàs. Aliança. Calamitat. Concertar. Mamarratxa. Ajuntar. I con lo qual? Oh, l'expressió com la qual no és sinònim de pacte i com la qual guanya el president antic, és a dir, jo. És que són bons. Bueno, esto está más amañado que Eurovisión. Con lo cual me l'habéis dado con queso. Bon vespre, qui som, d'on venim, a on anam, a què oloren els nívols? Ja està, ja se li ha anat escapet. Està més perdut que na Maria del Mai Bonet a serrotar el bacalao. Estic perfectament. És que faig com en Jaume Font, que es dedica a reflexionar mentre es cuina arròs brut. Hombre, Font, ja era hora. En tanta reflexió que fas, me moriré de gana. Vinga. Au, no volies callos a la madrilenya. I tot ja és. Vinga, menja. Font, amic meu, m'agrada molt el teu restaurant. Està ben al centre. Jo muntaria un restaurant amb tu, eh? I li pots posar el nom que vulguis. Quina bona olor que fa tot. I és ben mallorquí, lògicament. Yes, prim mallorquí. I no me facis tants de pilota, eh? Que pagaràs igual. Però, Font, ¿se puede saber qué me has dado? Estos callos están pasados. Y con lo cual me voy por la pata de abajo. Ah, ¿qué te pensabas, eh? Aquest plat l'estic cuinant des de fa dos mesos, eh? No queries cocina madrilenya. I de gent, au! Ja te vaig dir que te cauria malament, eh? Jaume, m'agrada molt el teu frit ben mallorquí. Amb patates de sa poble, supos. Has dit patates de sa poble? Això és el començament d'una bona amistat. I què és això d'aquí? Jo no vull fer ni a casa meva. M'has sentit? Vinga, au. L'edat de jubilació serà als 67 anys. L'any 2011 se'ns va criticar per pujar l'edat de jubilació als 67 anys. Avui, el 2050, tothom fa feina fins als 90 anys. I no passa res, demostrant que el govern tenia raó. Que veus? És que som un pot de moïda. I no m'ho baixarà els cingles? Yes, yes. Of course, of course. Ah! Has vist això? Ha passat una mosca? No, jo no he dit res. És que m'han d'operar de cataractes i no els veig. I què fas mirant-se teu, eh? Ah, és que fa 40 anys vos van reduir sols els controladors. I ja de llavors saber, saber vivir i cuinar-ho més enllà. Tafol. Tafol, Maset. Tafol. Tafol! Els geriàtrics estan buits. Els majors ja no són una càrrega, perquè fan feina com a condemnats. Mr. B! Pep Elèctric, que te trobo la molsa mà. Tranquil, que jo tenc molt d'any d'experiència. Pep, més que fer una operació, pareix que t'és campillada i fas salsa bolognesa. Nen, per mi aquests pacients s'han passat el seu propi barram. Ai, això és el meu barram? Que de mena ho ha caigut. Tu, què és aquest pip? Aquest pip, què és? Què dius? Què és aquest pip? Ah, deu ser el meu sonotone, que se li ha acabat la pila. Ah. 40 anys després, queda demostrat que els majors poden fer feina indefinidament. És un missatge del govern d'Espanya. No moguis la càmera, que haurem de repetir. Ai. És que no tenc força, pregunta-la. Jo aquí davall tinc una calorada. Au,
Me'n vaig que tenc excursió amb els de 500, som els majors de 120 anys. Ai. Ella, non Joana, i ell, president antic. Fan feina junts i són residents a Balears. Merda. Per 25 vots, sinònims d'expressions com totes aquestes qüestions. Per exemple, tots aquests assumptes. Tots aquests assumptes. Tots aquests temes. Totes aquelles matèries. Tots aquests objectes. Tots aquells negocis. Tots aquests subjectes. Totes aquelles coses. Molt bé, veig que tenim un ampli coneixement de vocabulari i totes aquestes qüestions. Ai, vaja, que m'he tornat a dir. Joana, president, vull dir que 8 respostes encertades són un xeramull de vots i totes aquestes qüestions. Ja m'he tornat a dir. Ja. Pepe i Uema impedeixen a Aina Calvo fer inauguració. Queda inaugurat aquest carrer. Queda inaugurat aquest fanal. Queda inaugurat aquest contenidor. I queda inaugurada aquesta claveguera. Ja està la candesa politifastra i com a impostora, otra vez, eh? José María Rodríguez, president del PP a Palma. S'ocupa dels ocupes. Venga a inaugurar coses. Claro, com el dinero no és suyo, eh? Ocupa. Rodríguez, ocupa. Per respecte al formatge de Maó, Bausat no ha dado con queso, ¿no? No. Bon dia, bon dia. Mira, Mateu, avui aprendrem el significat de la paraula passat i futur. Mateu Isern, candidat del PP a la Baldia de Palma. Conservador, poc conversador. Aquests dos són el passat de Palma. I tu i jo som el futur. I con lo qual, passador, futuro. Ho entens? Però que listo que és mi candidato, yes. Una galleta. Marco. Ai, com pesen aquestes bosses. Mira, Mateu, aquest és Emilià. Ara t'explicaré la diferència entre amic i enemic. Si UEM mos fa falta per governar, és amic. I si tenim majoria absoluta, és enemic. Entendido? Molt bé, yes, una altra galleta. Hombre, Pepe Emilià, però què haces llevando tanta carga de coses? És que UEM tot ho he de fer jo, fins i tot netejar. Es fins va fa oi i tot lo colora malament. Pues te he de decir una cosa, ¿eh? La alcaldesa ha estado a punto de inaugurar una cloaca. ¿Sabes lo que es una cloaca, no? ¡Una claveguera! No, claveguera no va! ¡Si no! ¡Quina pudor! Jo ja vaig inaugurar la nova Unió Mallorquina i, lògicament, no vull inaugurar res més. ¿Ah, sí? Pues desde este momento, Aina Calvo queda prohibido inaugurar nada de nada. Ah, vos uniu contra mi. Des del respecte a l'enrabiada més absoluta. Trauré el carril bici del teu carrer i del teu carrer. I a tu te'l fotré davant dels nassos. Claveguera, claveguera, claveguera del meu mal de cap. Bueno, presidente, supongo que estarás contento, ¿no? Supongo que me nombrarás aquí a poco candidato a alcalde, o conseller, o vicepresidente. Sí, José María, pero antes que tú, tengo que poner en el govern a 2 Hyperman, 3 Playmobil y un máster del universo. Con lo cual, toma, come una galleta. Novetats al PP Balear. Bausà s'estrena al Parlament. A més, el PP té candidat al Consell d'Eivissa. Vicent Serra ha estat elegit per unanimitat. Unanimitat? Bé, qui és aquest senyor? Deu ser molt important dins el PP, perquè si ell tria els candidats, que no els triava en Bausà. O no, o eren Rajoy. És tan graciosa. Mariano, no m'has de dir res del meu debut. I con lo qual no me vares felicitar per la meva puesta de largo en el Parlamento. ¿Qué te voy a felicitar si tenías todo el tiempo la boca más cerrada que el puño de un catalán? Déjate de tonterías. El candidato perfecto para Eivissa tiene que estar limpio de polvo y de paja. Como yo. Y con lo cual, al bote. Toma del frasco, Carrasco. Venga, Mateu. Di algo. El candidato tiene que tener una profesión liberal. Ir como un pincel y peinarse con clencha. Sí, como yo. Y con lo cual, al bote. Bote, bote, bote. Rojazo el que no bote. Venga, Mateu, di algo. Y tiene que hablar español. Y la modalidad ibicenca de Sanastra Yengo. Como yo. Porque yo soy el candidato perfecto. José Mari, ya tenemos a 2.
Bon dia, mis nostres. Avui tinc una sorpresa per tu, Òscars. Gràcies, Paquita. T'he d'enviar un lloc. Jo aniré allà on tu me diguis, com sempre. Calla! I què passa si t'envia por i a fum, eh? Mira, Òscars, t'he d'enviar a Saturn. A Saturn? Però Saturn és un planeta molt enfara. Què és Saturn? A Sineu, Òscars? Però... A Sineu? Jo quines feines hi tenc, a Sineu? No, a Sineu. En Esparo, per dalt. Bon dia, bon dia. Ué, com anam? Hola, Paquita. Com anam? Molt bé. Paquita. Paquita. Men, Paquita, tu no creus que tu i jo tenim la recepta per aquí abans la crisi? Jo no, des de l'agost. Si tu la tens, estàs salvada. Jo, no. Tu no la tens? No. I no, jo sí que la tenc, amiga nostra. I per això he fet venir aquest amic nostre. Hombre, así me gusta. Gente mayor trabajando. Este es el futuro de España. Sí, el manco que fa feina, gente mayor. Això d'una per nosaltres, Paquita. Sí, per nosaltres, va, Paquita. Sí, ja ho veig. Per això fem feina. Claro. Mem, aquest és el president, no el vera? Què li cuinaries tu, Paquita, amiga nostra, perquè troc que darrerament fa molt mal a cara? Jo també aquí ho trobo. Té sa cara de pastes agres. Sí. L'endolci. Li farem un postre, Òscar, que troba rei. Sí, Paquita. L'endolcirem un poquet. L'endolcirem. Un postre. Bueno, esto no lo he entendido mucho, pero yo había venido, Paquita, en busca de la receta contra la crisis, ¿eh? Porque todo lo que cocino últimamente se me quema. Jo ho crec. I tant que ho crec. Saps què farem, Paquita, amiga nostra? En aquest... L'esquimatxarem, perquè jo crec que la millor contra la crisi és fer polític esquimatxar. No t'ho diguis, creus, Paquita Dolors, el de Ferran Torrats. Deixa-la anar, deixa-la anar, que cerqui, que cerqui. Cerqui remei per la crisi. Bueno, yo lo que quería era salir de la crisi, ¿eh? Pero me parece que el voy a salir es de esta cocina, ¿eh? Hala, adiós. Òscars, Òscars, vinguin, agafa el clan d'esquimatxar, aquest amic nostre. Jo, per mi, dues paquites són massa. Què pareix? I això de dos per un, què tal? No te va bé? No. No, i això que les tinc com un fia. I jo també, que les estim. Jo també vos estim. La justícia decidirà on va viure Chopin. Passin, passin tots i vegin. En aquesta cel·la va trobar la seva inspiració. Sí, sí, tot està molt bé. Però on està el Chope? Que nosaltres hem venit al Museu del Chopet i no ens han donat ni tranxetes ni nada. Senyora, que Chopet? Estem parlant de Chopin. Chopin, l'inclitiprom. Vinga, però no, que asco, ni Chopin ni nada. Vinga, vamona, mamà. Cállate, tofo, por Dios, un poco de cultura. Que se cree que el Beethoven es un perro. Ah, no? Uau! Por Dios, calla ya. Ay, mira que abanico m'ha apanyado. ¿Verdad que me lo regala? Senyora, una mica de respecte. En aquesta habitació hi va viure un dels homes més talentosos d'Europa. Europa, sí, senyora, sí. El vell continent, el viejo continente. ¿Qué me tiene que decir del viejo continente? Yo que soy más del nuevo Carrefour. Llamada de su jefa. Ay. ¿Qué le pasa? ¿Le va a dar un jamacuco? Sí. Calla. ¿Qué? Ay. Bé, m'acaben de dir que aquesta no és la cel·la de Chopin. Vamos, tu. Vinga. Senyors, passin, passin. Per favor, ara sí. Aquesta és la cel·la on va viure Chopin. Llamada de su hermano. Sí. Ah, bé, pues que no, que no, que no és la cel·la, que m'he equivocat. Vinga, fora, tots. Que s'ha equivocat otra vez. Bé, senyors, ara sí. Vinga, fora, tots. Otra vez. Però, bueno. Endavant, ara sí, ara sí. Que no, que no ho és. Tampoc, no? Que no ho és. Tampoc no ho és. No, no ho és. No, no ho és, ho és. Jo què sé, on va viure en Chopin. Bé. Aquesta sí, eh? Aquesta és la cel·la on va viure Chopin, la número 2. Sí, claro, eh? No ve que és la misma. Calla-la! Llamada de su novia. Sí. Madre mía, qué lío. A ver, yo me pregunto, ¿qué pasó con el Chopin y con las cerdas? Chopin. Quin gran músic, en Frederic Chopin. Com mola el seu piano, Chopin.
Oh, George, vestida d'aquesta suerte, no m'estranya que te demanin preu. Digo! Frédéric Chopin, el Luis Cobos del segle XIX. George Sand és la germana gran de Chihuahua. Oh, i aquesta quina cel·la és, que cada vespre me dus a geure una cel·la diferent. Però si eres tu el que me quieres comer tot el tiburón. Digo! És que reina pareix en la veneno, George. Oh, quin fred que fa a Mallorca. Mira, m'acabes de dar una idea per escriure un llibre. Lo voy a llamar Un invierno en Mallorca. George? ¿Por qué te diuen George si ets una dona? Tengo que contarte un gran secreto. ¿Ah? Pero esto te lo contaré más adelante. Amén, Bausà. Li he de tornar a explicar que es porques per fer matances. Però déjame dar unes passes d'este arte tan espanyol. Pobre Vindondi, l'he engreixat tot l'any per fer sobresades, no toros. Bé, idò, vinga, anem a fer matances, però sobretot no se olvide del fotógrafo. Que veu que us sou de closca. Men, què passa així en totes aquestes qüestions? Veniu, president. Què passa? Que em veu ser voltorejar el porc? Què em pensau d'això, president? Mira, quina malada. Què passa, pagès? Esti no està basat en amics en els portals i jo no he dit jo, perquè això de matances es creix que no en sap molt. Idò, mira, Xisco, jo volia fer justament unes matances de pollo, d'espollo, que teniu molt muntat en el govern. Averte-t'hi, perquè tu també tens un bon barullo. Si vosaltres féssiu fer matances, el vostre porc encara seria més magre, no és així? Ah, no hi hauria porc. Idò bé. Xisco, sap què passa? Que en Bausà diu tantes bestieses que d'aquí poc voldrà fer sobrassades blaves, segur. Clar que sí. Descolor, despepe. Hombre, tan roja, tan roja, no serà cosa que me diguin socialista. No és menjador, això. Oh, i mirau, bon pasta, la sobrassada. Clar, perquè la verdadera carnisseria se produirà a les urnes. Jo, José Ramon, crec que vaig molt embabat i crec que llavors no hauria de tenir un mal perdre. Ai, sí, Xisco. A més, li falta pebre bo i pebràs vermell. Pebre bo i pebràs vermell. I con lo cual, pimiento bueno i pimientazo rojo. Ai. Sabeu que podríem fer una matança vegetariana? Perquè mirau-me aquesta cara, ara. Ai, Maria del Mar, m'ho agrada més quan estàs afònica. Sí. No trobes que aquest que s'ha quedat ben fregit com les seves patates ha estat en Jaume Font? Sí, en Jaume Font vaig dir... Vaig dir a full, perquè aquest duen una deriva molt... Mal rumbo. Mal rumbo, una deriva molt centralista. Però no trobes que mos ha fet com a reviscolar, ara mateix? Bueno, jo crec que... que com a mínim es va que qualcú deixi clar que aquest se'n va molt ja per la dreta. Ho has sentit? Ah, que no sabeu on et sacó? Sacó d'espanx, no? Passar, president, vos aquí posaríeu sacó, si poguéssiu. Jo, la crisi econòmica, perquè el vostre més m'ha deixat mordona en aquest moment. Muy graciosos! President, què havien de dir, a més, Gemma? Jo crec que havien de dir tres coses. Una, que mordulli molt de turistes. Dues, que no posi més imparts en els avions. I tres, que mordeixi a venar una mica amb això del dèficit. Ja. Pues ahora no te digo secreto de recuperación económica. Sempre ho veuràs. President, em deixem me pareix que no me'n sortiran matances. Jo crec que bo millor per acabar unes matances és fer una glosa. Idò, vinga, anem a fer-ne una. Ja em direu qui va ser clava o qui pella mossellada d'un bocí de sobrassada que no roja sinó blava. Què hi ha aquí? Oye, què? Què? Com se llama esto? A on anem? A què oloren els nivells? T'has pres un colacao, carinyo? Jo no us troc tan diferents que trobo que us sembleu... Ha, ha, ha.
S'ha passat el sonet. La senyora, què m'ha de dir del viejo continente? Jo que soy madre del nuevo Carrefour. És que en aquest... Això per escap fum, eh? És que això és... No! Prou ja! Els hi hauré de... Què passa? Què se'ls fa cara? És que Rajoy t'ha confiat i... Mamarratxo. Bé, seguim. Seguim. Seguim.